L'espai de suport Mèmora del carrer Carrió de Manresa ha ofert una nova activitat dins el seu cicle de xerrades i tallers, en aquest cas sota el títol Procés de dol per la pèrdua d'un ésser estimat, una xerrada que va anar a càrrec de Judit Trenc, psicòloga i experta en envelliment del Centre de Psicologia Carme Bosch. Una vintena de persones van assistir a l'activitat en la que es va parlar dels diferents processos del dol i de la importància d'adaptar-los a les diferents edats de les persones que l'han de passar. La vida continua i aquells que pateixen una malaltia hauran d'adaptar-se a la seva nova condició. Per aquest motiu és vital superar el dol. És molt important validar els sentiments que tenim i les emocions, és important compartir el dol amb les persones que tenim properes i sobretot és important saber que cadascú té el seu procés de dol i que no es poden comparar. Per mi serien els tres punts més importants. Penso que no hi ha l'eina màgica per dir portaré el dol perfecte, perquè depenent del dol i depenent de com succeeixi, de pel que s'acabi, doncs ens pot portar unes situacions amb unes altres, però sí que és veritat que si podem estar presents en tot el moment, podem seguir tots els rituals i ho podem treballar, doncs és important i segurament el dol es portarà a terme d'una forma més positiva. Les persones immerses en el procés acostumen a trobar-se en una pèrdua de salut puntual o bé són persones que viuen amb una malaltia crònica. I per últim, hi ha un tercer grup important, aquells que davant de l'arribada de la vellesa viuen un dol constant pel deteriorament progressiu i irreversible de les seves facultats.